Mare de Déu. Hola, què tal? Com esteu? Bona tarda, bona nit, ja no sé ni quina hora és. Escolteu, comencem. Això ja és l'últim de l'últim que fem en aquest Manga Stream després de 4 dies superintensos. Crec que ens mereixem tots un aplaudiment, sisplau. Perquè jo no he volgut... Aquí, els tècnics, sisplau, aquesta gent ha currat moltíssim. Gràcies per tot i per fer-ho que soni tot tan bé, que es vegi tot tan bé i que sempre hi hagi cadires disponibles per tothom. Escolteu, arribem ja a la recta finalíssima. De fet, queden 45 minuts perquè tanquin les portes. Som la gent del racó del manga. Allà està el Marc Pérez, director d'aquest podcast. El que queda de mi, ja. Exacte, el que queda de nosaltres. També està amb nosaltres la Meritxell Puig. Què tal? Hola, bona tarda, bona nit, ja també, no sé ja ni quina hora és, ni on estic. Bueno, per sort, posa Manga Stream. Ho posa aquí darrere, és molt fàcil. I també tinc amb mi l'Oriol Estrada aquí al costat. Què tal, Oriol? Molt bé. Ens hem vist molt, aquest cap de setmana. Sí, ens hem vist molt i un aplaudiment també per vosaltres per estar aquí a aquesta hora d'un diumenge. Sí, no sé què feu aquí encara, però moltes gràcies. Escolteu, es veu que som dels del racó del manga perquè portem la nostra samarreta corporativa amb el Goku. Amb en Goku. Amb el Goku. Que està molt bé. És molt xula, Marc? M'agrada molt. A mi m'hagués agradat... No en tenim d'altres personatges? Sí, en podem fer, Doncs escolta, un Luffy de tasses en tenim d'altres personatges. La tenim. Sí? Sí, tenim el logo amb el Luffy. Teniu el Ranma també, no? Sí, home, clar. Vale. Doncs ja per altres temporades en farem. Així puc anar variant, perquè a les dues xerrades que he fet amb vosaltres surto amb la mateixa. I així puc tenir temàtiques segons... O del Conan, també. Clar, superbé. Doncs escolta, dit això, que som els del racó del manga i ens trobareu amb aquesta samarreta fantàstica, fem una mica de repàs de què ha passat aquí. Quin balanç així genèric feu? Com ha anat aquest Manga Barcelona? Segona edició aquí a la Fira Gran Via. Segona edició de consolidació i segona edició de... de moltíssima il·lusió i moltíssims somriures, moltíssima emoció, no sé. Ha sigut com un... Uau, que guai, que vibrant i quina meravella de públic que tenim, quina meravella de gent. I la veritat és que nosaltres que fem amb molta il·lusió aquest esdeveniment, el que passa que és molt cansat i la veritat és que val la pena tot i més, la veritat. Així que molt contents, un balanç molt positiu en tots els sentits. Ja a dia d'avui, ara, a aquestes hores, ja sabem que hem tornat a batre el rècord de l'any passat. Un altre cop s'ha batut el rècord, Així que moltes gràcies a tots aquests visitants que ens fan possible i a tothom que fa possible el Manga Barcelona. La veritat és que moltíssimes gràcies per fer aquest festival i aquest esdeveniment tan únic i meravellós. Es pot dir el número? Sabem el número sí, estem de gent que ha vingut? 165.000 persones han passat en 4 dies. Déu-n'hi-do, 165.000 persones en 4 dies aquí per la Fira Gran Via, Així es veia de tapadit això, que no es podia ni caminar gairebé. Totalment. Déu-n'hi-do. També et diré que aquestes entrevistes, que és el tercer any que la fem, normalment hi havia 3 o 4 persones mirant. Sí, i de cop aquí tenim molt de públic, Escolta. Avui que hi ha interès per saber a veure què diem. Bé, l'escenari també és diferent, hi ha com una mena de plató. Al principi era allà una cosa més rudimentària. Un upgrade. Bueno, l'any passat ens vam haver de posar tots juntets en una taula petitíssima, no sé si us en recordeu, que estàvem tots allà junts com anxoves en una taula petita, i ara tenim aquí aquest, que a més aquest escenari s'ha estrenat aquest any. Oriol, tu que has estat amb mi tots els matins fent balanç i que has anat venint menys del que m'hagués agradat, per aquí, però has vingut de tant en tant. Com ho has vist tot això? Jo estic a molts llocs alhora. Ja ho sé, per això. Però m'encanta que li diguis això, Clar, home, perquè al final... No, però escolta, al final... Hi ha gent que m'ho diu, Tu no estaves allà i ara com és que estàs aquí, Sí. Doncs mira, tinc les cames llargues, per això em van contractar a Ficòmic, perquè tenia les cames llargues i llavors puc anar ràpid. És cert que un pas de l'Oriol són 3 meus, Vull dir que gairebé corres darrere de l'Oriol, perquè és molt alt i mare de Déu. Com has vist aquest? Va, parlem de... Ara que estem aquí en el Manga Stream, com ho has vist això? L'any passat vam fer un experiment que era el Radio Music Stage. Sí. De vegades fas experiments, no surten molt bé, i vam barrejar música, podcast i tot això. Pensàvem que estaria bé, potser no acabava de funcionar del tot, i vam dir, no, anem a centrar-ho més en un espai que sigui realment d'entrevistes, de podcast, que la gent realment pugui venir a seure, a escoltar, i a més també afegir això, que aquella càmera d'allà. Aquestes càmeres d'aquí perquè ens pugui veure gent de casa, que és una cosa que fa molt de temps la gent ens reclamava i evidentment no podem emetre i tot el que es fa al saló, perquè això és un desplegament de mitjans que no tenim,
però sí, com a mínim m'ha costat una mica, i us diré que tampoc hem tingut temps de fer molta promoció de les emissions a Twitch, però hem tingut una mitjana realment molt bona pel que és Twitch a dia d'avui, de gent mirant, no? Llavors, en aquest sentit, doncs, molt contents de que també passin convidats per aquí, de que els podcasts tinguin també la seva possibilitat de donar-se a conèixer, i a més ha sigut molt divertit cada matí a les 10 donar la benvinguda a la gent Era molt divertit. que anava entrant per allà i que giraven i deien què passa? Sí, bueno, jo crec que aquesta ja era també una mica la idea, no?, de sorprendre la gent i de fer-los saber que aquest espai existeix i que sigui un espai que es consolidi potser per futures edicions. Però bueno, hem fet pujar Pikachus. Avui hem liat a la gent pobres de Crunchyroll, que allà segueixen amb el d'això. Sí, aquests ens han acompanyat, Meritxell, durant els 4 dies. Sí. Les cues també Amb i totes gent... les hòsties que anàvem fotent a la I paret. depèn del que dèiem, es anaven Tenim rècord girant. o no Tenim tenim rècord o rècord? hem... Sí. 159, eh? 159. 159. El rècord ha sigut 159 hòsties. Tenim 40 minuts perquè algú bateixi el rècord. No crec que passi perquè són... Estem cansats, ja. Però sí, clar, és que al final això és una petita família, no? La Sí, gent que sí. veus cada dia, doncs al final la saludes i ja fas broma i escolta. Totalment. I mira, el que dius va molt amb això de dir, és veritat que és molt gran, és veritat que ve molta gent, però segueix sent el que m'agrada de l'ambient i segueix sent una petita família, no? Són petites famílies que es van fent, després gent que es va coneixent. L'ambient és això, no? Molt familiar, ja no només perquè vinguin famílies senceres, sinó en el sentit de que són, bueno, petites comunitats que es van veient, que es van creant i en un espai molt gran. Això és una cosa que ens diu molta gent que ve aquí, gent que potser no és visitant del Saló del Manga, gent que ve a treballar pel que sigui, gent que ve per primera vegada, que el bon rotllo es respira. Hem fet una nota de premsa que a algú li semblarà molt adulcorada, molt cursi, però és que realment és molt sincera, perquè hi ha molt bon rotllo aquí, en general. Sí, en general, sí. Ara algú em dirà, no, però jo m'he barallat amb no sé qui, perquè no sé què. Bueno, però això és lo mínim. Aquestes coses poden passar, sobretot a les cues de les presentacions editorials. Però Escolta, haureu d'habilitar un pavelló sencer al final per les coses de... Totalment. Sí, Déu-n'hi-do. Això és una cosa que... Anem creixent cada vegada, però és que, clar, no hi ha sales tan grans al final i és com, bueno, veurem a veure què fem. No sé, perquè No, però- també volem que se senti bé, que la gent estigui... Clar, hi ha coses que s'han de fer en una sala tancada, no? I llavors fer-ho aquí seria una mica... Imagina't la gent aquí, ara, una sala d'aquesta supergran, amb la gent cridant amb cada llicència. I amb aquests de Crunchyroll fotent Sí, cops de clar, puny clar. tot el cap La de gent setmana. s'espantaria una mica, No, no? els de Planeta i els de Norma i tot aquest, fugiria tothom. No, clar, no pot ser. No, però sí que jo crec que és molt cert això de les famílies i que aquí es nota molt com la germanor que s'ha fet. De fet, clar, jo puc fer balanç d'aquest espai, perquè jo he estat en aquest espai tot el cap de setmana. I crec que una mica... Gràcies a que t'hem tingut aquí, que estem molt contents, també Ai, moltes has de dir. gràcies, que guai. Ell ha fet, bueno, ja està l'Adriana. Hombre! Però això és bona senyal, no? Això vol dir que la confiança és Exacte, absoluta i per tant exacte. està bé. Això a mi Tenim dues moderadores, la Mònica i l'Adriana, que Sí, jo sí. estic tranquil·líssim. Sí, Bueno, totalment. a mi això em fa molt contenta, moltes gràcies per la part que em toca, però sí que és veritat que aquí hem tingut entrevistes molt interessants i mira, de fet, vull rescatar un moment la que vam fer amb la Umaru fa, no sé, quan va ser? Ahir? Ahir, no? Ahir Sí, va ser, que la Umaru és maquíssima, em va encantar parlar amb ella i amb la Umaru destacàvem una cosa que era que amb el temps hi ha petits moments en els que fas una mica com hòstia, això al final ho he superat i he vingut i ara tinc com gent que si em mirés per una mirilla, no? Diria, hòstia, aquesta tia al final no? Ho ha aconseguit. I és molt maco veure com jo aquí venia sola i de cop estic aquí presentant durant tot un cap de setmana i em passo el cap de setmana saludant a gent i tenint bon rotllo amb tothom i dient hola i què tal. I és molt bonic això, veure que de cop aquí es fa una màgia, no? I que ara jo ja estic desitjant que vingui l'any que ve, tot i que avui tinc moltes ganes de dormir i de no posar demà un despertador. Però això no treu que jo aquí m'ho hagi passat molt bé i hagi sigut molt enriquidor i molt maco. Vull dir que això també crec que és un balanç molt bonic, no?, del Manga Barcelona. Totalment. Sí. A veure, a aquestes hores estem cansats i llavors Les veus es noten, ens podem emocionar fàcil. Vull dir que no facis Sí, no, discursets d'aquests. Que Perquè podem jo- començar a plorar aquí. Clar.
Però és veritat, és bonic, és bonic. Jo el que ja no tinc és gens de veu, ho he passat... Bueno, jo crec que estem els quatre, el Marc Jo pobre estic ahir... ja amb reserva total, és que ha sigut molt trepidant, la veritat, molt trepidant. I el que deies tu de passar a saludar gent, que això està molt bé, però clar, a lo millor dius, d'aquí 5 minuts estic a la sala de premsa i han passat 20, perquè et trobes un, l'altre, no, és que me'n tinc que anar, i al final és com, no puc avançar ja, no? I, bueno, què passa? No havíem quedat, sí, ja, però és que això també passa al Manga Barcelona. A mi m'ha passat abans, jo tinc una amiga aquí, l'Artist Valley. Valley no, Ale. Bueno, però també és un Valley. Sí, vull dir, És igual. Artist Valley també està bé. És una cosa... Bueno, la Laia López és amiga meva i està aquí, i clar, la pobra va amunt, avall, fent... I hi ha hagut un moment, en un interpàs entre xerrades, que els meus amics estaven no sé per on, per allà comprant coses, i els he dit, vale, ara vaig. I he anat per l'Artist Valley i he vist que estava l'amiga que està ajudant a la Laia sola, i li he dit, hòstia, tia, em quedo a ajudar-te, que no, que com t'has de quedar, que tal... Dic, mira, és que jo sóc molt feliç posant coses en sobres i no pensant. Ara mateix. Dic, llavors, si I ho vols has jo... fet. Sí, m'he quedat l'hora sencera que tenia entre una xerrada i una altra, m'he quedat l'hora sencera ajudant-la a posar les prints de la Laia en sobres, i això jo crec que també és una mica, no, de, escolta, ens ajudem entre tots, i jo no estic treballant en aquell stand, però vas apurada, necessites ajuda, l'altra amiga està firmant llibres, doncs què mínim, si jo no tinc res a fer ara mateix, doncs t'ajudo i estic una mica amb tu. I això és el bonic del Manga Barcelona. Exacte, això és el maco. Sí, la veritat és que sí, que és una mica el que hem volgut plasmar i que em deia l'Oriol, que potser sembla una mica així cursi, però és que és la veritat, realment és sincer. És el que hem sentit des de també l'organització, és el que hem sentit i el que veiem cada dia aquí quan ens hem pogut moure d'un lloc a l'altre, i la veritat és que és meravellós. Sí. I és diguéssim, és l'espai dels somriures. Jo és que crec que no he vist tant somriure per metre quadrat com en aquí. I això, la veritat és que moltes vegades, sobretot els dia a dia i vivint en ciutats i això, és molt maco de poder-ho veure i veure que és felicitat, no? És que tothom està content d'estar aquí, de participar, de fer, d'aprendre, o sigui que molt guai. Sí. Ja, ara està la noia de això, clar. Dient-nos que... Ja s'acaba, això. Això no ens havia passat encara per la tarda, però ens passava tots els matins ens ha passat, que estem parlant i comença la megafonia aquesta. Bon dia a la Vila del Pingüí. Sí, bon dia, són les 10, obrim les portes, i jo en plan, calla, que necessito concentrar-me, no?, que he de parlar. Però sí, no. Ha sigut molt maco. A mi saps que m'ha agradat molt, que jo això ho he vist molt aquest any. Abans parlàvem d'un relleu generacional i realment jo aquest any he vist moltes famílies. Moltes parelles que veníem amb els nens petits, que venien... He vist molts nens rotllo vestits amb un onesie, o sigui, amb un onesie d'aquests de Pikachu o de Charmander. I això a mi em feia com molta il·lusió, no?, de veure que hi ha aquest relleu generacional i que els friquis s'han juntat amb friquis i han tingut nens friquis. És una cosa molt divertida de veure. Sí, això ja està passant. I és molt maco de veure això també. És molt guai, realment. Totalment. Això ho hem posat precisament a la nota de premsa de tancament, que a més hem dit, no hem parlat de relleu generacional, sinó que hem parlat, perquè relleu generacional vol dir ara hi ets tu, ara hi soc jo, sinó que hem parlat de suma. De constància generacional. No, de suma de generacions. No? És a dir, són generacions que es van sumant, i això és el que fa que tot això també vagi creixent. No és allò que venen els joves i fan fora la gent més gran, sinó que els més grans s'estan quedant aquí igual. Jo sóc primera generació, diguéssim, d'otakus i estic aquí com molta altra gent, però que ja portem els fills i molta gent. Abans no era tan normal veure algú amb un cotxet amb nens fent cosplay. I els veies i tothom els hi feia fotos. Clar. Allò, mira, hem vingut amb la família. Mira, un mini Mario, no? Sí, aquestes coses, i feia com molta gràcia. Sí. Ara ja és el més normal trobar-te algú amb un cotxet. Vull dir, és que és normalíssim. Potser haurem de fer una parc a cotxets aquí. Bueno, és una excusa per fer cosplay de Spy X Family. Això mateix. Aquest any no n'he vist cap. Sí. No, Jo o sigui, he vist de Spy Family, però l'any passat vaig veure... És que a més em va fer molta gràcia perquè vaig veure una parella que anaven amb la nena petita i No, és que jo l'he vista. Ah, sí? Un altre cop? Sí, jo aquest any no he tingut la sort de veure... Però he vist gent vestida de Yor, de Lloyd, però sí. Déu-n'hi-do, no, ha estat molt bé. Jo crec que ha sigut una bona edició. És veritat que jo només he vist aquestes xerrades. Espero que les... Bueno, i la que vaig fer ahir amb vosaltres d'Inuyasha, que també va anar molt bé. A rebentar. Però suposo que les altres també hauran anat molt bé, clar. Sí. Vosaltres heu estat a més, segur. A més espais, almenys. Hem estat a més espais, hem donat voltes, però també hem estat molt tancats a molts llocs, però la veritat és que el maco era veure
que realment està ple a tot arreu i que totes les sales, tota la programació que hem fet ha agradat a tothom, o sigui que tothom ha estat per tot arreu i això la veritat és que és molt maco de veure perquè sempre dius, bueno, ho estarem fent bé, estarem veient això interessarà, no, els horaris, perquè no és fàcil, a més, programar en un manga a Barcelona que has de programar constantment perquè sempre hi ha gent i el que vols és que la gent flueixi per tot arreu, no? I la veritat és que veure que a tot arreu hi ha gent, que a tot arreu gaudeix la gent i que realment no estan anant allà perquè, bueno, així m'assec i estic descansant, sinó perquè realment m'interessa i hem vist estar xerrades amb preguntes molt interessants i la veritat la gent participant molt, així que molt contents i molt satisfets per al balanç, diguéssim. Avui hi ha hagut una taula rodona d'editors on es parlava una mica de l'estat del manga, que hi havia diferents editorials representades i estava a rebentar a la sala, estava a petar perquè semblava una hora, un diumenge, a l'hora de dinar, saps? I estava plena perquè la gent realment té molt d'interès. A més, s'han parlat de coses molt interessants, s'ha parlat de bombolles. De bombolles? Sí. I com dient, qui parla de bombolles? No hi ha Quina bombolla? Saps? No existeix aquesta bombolla que alguna gent ha començat a dir que existeix, doncs realment no? I ha sigut molt interessant i que ha donat aquesta idea que després veiem quan sortim i passegem per aquí, que és que hi ha molta gent, hi ha molt d'interès i la zona d'editorials ha estat a petar sempre. Sí, sempre. I això és el que realment et dones compte i que t'agrada. Al final és el cor, el centre, diguéssim, d'aquest festival i veure que està ple, que la gent segueix comprant molt manga, que la gent està interessada, que veu que no només les novetats, sinó que també tot, no? La veritat és que és molt maco de veure. A mi, a més, ara parlant d'això de les generacions i de que anem sumant i tal, m'ha passat una cosa que m'ha semblat també molt tendra, perquè jo he tingut aquests dies, bueno, vosaltres els heu vist perquè han estat amb mi tota l'estona, però he tingut aquí uns amics de visita, i us parlo al públic perquè vosaltres no ho sabeu, que no havien vingut, són amics que són d'Andalusia, que no havien vingut mai i que han vingut precisament només per estar aquests... Vull dir, no han vist Barcelona, no han trepitjat Barcelona, només han trepitjat el manga a Barcelona durant 4 dies seguits. És suficient, ja. I han estat encantats de la vida, Vull dir, ho han fet. I una cosa que em deia un dels amics que ha vingut és, hòstia, és que aquí hi ha gent de totes les edats. Vull dir, hem vist gent de 60 anys fent cosplay de Bola de Drac, hem vist gent d'un any fent cosplay de Pikachu, vull dir, era com una cosa... Bueno, un nen no fa cosplay, no? Però vull dir que hem vist gent de totes les edats disfressats, acompanyant a nens, a tal. Diu, clar, a les convencions que jo he pogut veure més a prop de casa, no amb noms específics, sinó coses així semblants, es veu una franja d'edat molt concreta, i aquí es nota que hi ha aquesta cosa generacional que ja ve de molt de temps i que som un espai on ja... Mireu, per allà justament ara està passant una família, que no ens estan escoltant. Cotxet cavernari a la vista. Però van amb un cotxet cavernari i unes samarretes cavernàries. Vull dir que és com molt maco, no? Perquè realment, i jo no m'ho havia plantejat mai, perquè per mi això és la normalitat. O sigui, per mi la normalitat és gent de totes les edats, passant-s'ho bé, cada cop més gent, però al fi i al cap, vull dir, així. I que m'ho diguin des de fora, no, és que a fora lo normal és que siguin gent jove, gent, doncs això, que ha començat ara, que tal, i és molt bonic, realment. O sigui, veus, ha passat un altre cotxet, allà hi ha un altre pare que portava sobre la seva nena, vull dir que sí, que és constant, sí, i molta varietat, vull dir que són coses que és molt maco de veure també, que realment hi ha com aquesta constància, que ja no és cap tabú ni és res de lo que avergonyir-se, que també potser hi havia una època que era com més, ui, vas al Saló del Manga? Doncs sí, vaig al Saló del Manga i m'ho passo superbé i són 4 dies fantàstics, no? I és molt maco de veure això també. Sí, totalment. Sí. Jo el que destacaria és que escombraré cap a casa, òbviament, és la quantitat d'activitats en català d'aquesta edició, de molts creadors de contingut. Òbviament, també, altre cop, jo crec que per segon any consecutiu, grans anuncis de llicències en català, tant d'anime com de manga, a gustos colors, òbviament. El que m'agradaria comentar-los amb ells i preguntar-los és com han vist aquest examen de tanta aposta i tant contingut en català, sobretot al Manga Stream, però també en altres sales. Si ha funcionat, si no ha funcionat, com ho heu vist, això? Ha funcionat molt bé.
dubtes tampoc en tenia gaires. Val? És a dir, no, perquè l'any passat ja en vam fer unes quantes, no només l'any passat, fa 2 anys ja, fins i tot a Montjuïc vam fer unes quantes i van anar superbé. Bueno, la mateixa Adriana ho va petar amb el Parlem-ne, per exemple. Ui, aquella del Conan, mare de Déu. Amb el Marc Gómez fent la trompeta. Sí, que ho vam fer amb el Marc, amb la Clara i amb la Marta. Jo encara flipo, o sigui, penso en aquella xerrada i penso, uau, vull dir, va ser molt maca aquella. I a Inuyasha em consta que també ahir a la tarda... Inuyasha, gent dreta. Inuyasha, gent dreta i gent plorant, eh? Gent plorant. I gent plorant, que està allà la gent que va plorar, gent plorant. Veus, a la nota ens hem oblidat de la gent emocionada. La gent emocionada, Sí. mira. Bueno, nosaltres Sí. estàvem emocionats. Nosaltres, No, però és això, aviam, al final jo sempre ho dic, que és, el que fem aquí reflecteix una mica el que és el sector. Si fa 3 anys molt poca gent feia contingut de manga anime en català, o sigui, hi havia molt poca gent, per tant hi havia menys propostes. El fet que hagi crescut la gent que ho fa, doncs s'ha reflectit aquí, i també perquè és gent que ha vingut a trucar a la porta i s'ha ofert de fer les coses, no? Que en aquest sentit les primeres apostes que es van fer així més ràpides i tot això van ser de gent per fer contingut en català. Llavors, per això es dona la benvinguda i hem fet això, uns premis que se'ns havien demanat i que el moment adequat era ara. Exacte. És a dir, ara és el moment de les primeres propostes d'activitats que us van passar van ser les de català. Sí, i moltes. És destacable, això, És que eh? som catalans i fem coses, i tenim moltes ganes de fer coses. No volia dir-ho, però sí que ha estat una mica així. De fet, la nit friki ara hem fet el miniplec aquest amb la Fera, que ha sigut molt interessant i molt catàrtic, també en alguns moments. Ell deia, bueno, l'any passat en vam fer 4, aquest any n'hem fet 2 perquè hi havia més coses. Dic, clar, això en el fons, per la comunitat de creadors de contingut està bé, perquè Magori has de fer menys coses perquè hi ha altra gent amb apostes i propostes similars, no? Llavors em sap greu per tu, però anem a compartir una mica l'espai, que és una mica el que fem aquí sempre. Procurem donar oportunitats a tothom. No es pot dir sí a tothom sempre, perquè no, és impossible, hauríem de fer un saló de tota una setmana i això no ho volem ni... No prometre que no ho aguantaria ningú, eh? Ni 5 dies. Aquest any que podia caure en poder fer 5 dies, ho vam estar plantejant, ho vam tenir sobre la taula, però va haver un punt de dir, ostres, 5 dies, de veritat? O sigui, No. I vam dir, 4 dies és fantàstic. 4 dies està molt bé. Quan estaven prenent aquestes decisions, jo deia a la gent, no. Mai més, ja ho hem fet, mai més. És que al final, vull dir, t'hi pares a pensar, i aquí, bueno, allà està l'horari, però no sé quantes xerrades hem fet aquí en un dia, i això no és l'únic espai que hi ha. Vull dir, jo parlo d'aquí perquè és on he estat, però teníem la Kitsune, teníem la Manga Academy, teníem el Riori, vull dir que hi ha molts espais amb micros, amb activitats cada hora o cada hora i mitja o cada mitja hora. Aquí hi havia activitats cada mitja hora, segons en quins moments. Són moltes coses a programar, són moltes coses a quadrar. Ojo, vull dir que fer 4 dies de totes aquestes activitats, Déu-n'hi-do. Vull dir que, i a més que tots aquests stands, sí, és cert, aquests pobres nois porten donant-li els mateixos botons perquè arrenqui l'activitat 4 dies. Té molt mèrit, també, Però tot i això, això té molt de mèrit. Això ha sigut un non-stop constant, o sigui, jo jo crec que el Premi Gordo se l'emporta Jujutsu Kaisen. Jo ja no, o sigui, el meu cervell omet el soroll, saps? O sigui, jo ja ni... Ja no el sents. No, ja no el sento. O sigui, estan allà, veig el gojo tota l'estona, però ja està, vull dir que no... Però està bé, vull dir, és bonic, o sigui, que tothom té molt mèrit i que té mèrit la gent que treballa, però també té mèrit la gent que ve aquí, que es disfressa, que està tot el dia, que fa les cues infernals que hi ha, perquè això s'ha de dir també, hi ha moltes cues i no passa res normal. Hi ha molta paciència, molta alegria, moltes ganes. Sí, totalment. I això és molt maco. Jo crec que tots venim amb ganes i es nota. Es nota. No, jo ho he dit, em repeteixo molt, però he dit, molts llocs tenim el calendari en vermell aquests 4 dies. És igual, sigui festiu o no sigui festiu, aquells 4 dies són obligats, no? Llavors, esclar, vull dir, nosaltres arribem ja cansats, molt cop. O sigui, arribem el primer dia, no el primer dia, el dia abans. El dia abans ja arribem aquí i ja estem cansats. Sí. Però, bueno, és la feina aquesta de tots aquests dies que finalment, bum,
no? Tens la gent que ho Però és com- gaudeix. I demà estarem tots malalts, eh? Sí, Tots comences malalts. No, i ja, tu ja Menys vens els cansat. autònoms, sí. Bueno, però nosaltres també seguim, perquè també hi ha una cosa molt certa. Quan fas esdeveniments així, no pots parar en seguida. Si pares, el teu cos es posa molt malalt de veritat. Has de seguir. Sí, sí, I sí, després sí, sí, paulatinament, perquè és una pujada tan forta que si la pares de cop i volta et quedes al llit i no te n'en surts. No, absolutament. Així que... Mira, ahir justament, Marc, ho parlàvem quan vam fer la d'Inuyasha, que estàvem els dos derrotats. Jo ahir va haver-hi un moment que vaig patir. De fet, t'ho confessaré aquí en directe. Vaig estar a punt d'escriure't i dir-te, Marc, no arribo. En plan, Marc, no, fes-la tu. Perquè Ostres. vaig estar a punt, perquè estava esgotada. O sigui, el meu cos estava funcionant perquè sap caminar. Saps? Vull dir, però i vaig estar a punt i vaig pensar, no, perquè el Marc avui no ha dormit, ha passat mala nit, tira cap allà. I al final la vaig fer i jo crec que vam treure forces d'on vam No ho poder. sé. És no que sé de d'on van vegades, sortir. és que de vegades aquestes coses surten bé quan les condicions són més adverses. Sí, No sé per què. Però és Perquè aquesta xerrada- adrenalina també... era que És un adrenalina, xute d'adrenalina 100%, molt sí, bèstia. 100%, sí, Veus sí, que hi havia al públic, hi havia com una atmosfera d'emoció molt gran, tot ple, gent Que dreta, t'agafa. les dues actrius allà, la Kikio interpretant la mort de la Kikio, jo la tenia al costat així, jo, hòstia, saps? Vull dir, va ser tot com una mena de fenomen inexplicable. Sí, i al final jo no recordo ni que... Vull dir que, si vols que et digui la veritat, no recordo pràcticament De què vam res parlar? del que vaig dir. O sigui, me'n recordo d'un parell de moments que vaig fer riure la gent i va ser com de, hòstia, encara estic sembla lúcida, encara et dic coses amb sentit, però va haver-hi un moment de dir, mira, ho estem fent, estem sortint i demà serà l'últim dia i ho gaudirem i també això és molt guai, no?, de fer, de dir, tot i que està rebentats, ho traiem com podem i ho traiem bé i és molt xulo també això. Jo toco fusta. L'any passat hi va haver una epidèmia de grip, que jo li vaig dir la grip manga, perquè un munt de gent que va estar aquí al saló va agafar una grip, que a més era molt rara, perquè tenies febre uns dies, després s'anava la febre, després tornaves a tenir febre, val? Un brot de Covid. No, era pitjor. Jo havia tingut Covid uns mesos abans i no vaig tenir ni febre. I l'any passat, sempre ho dic, o sigui, va ser tancar les portes, diguéssim, seure allà al Nihon Ryori i començar a tremolar. Sí, me'n recordo encara i a dir, Bueno, Oriol, per estàs cert, tots abans abans que tanquin les que no portes, vaig sisplau. poder venir a després fer un pica-pica, Sí. a Ficòmic, i no vaig poder venir. Feu un pica-pica ficòmic, eh? Sí, de... Bona informació. A mi no m'havien dit res. I llavors, o sigui, no vaig poder-hi anar. O sigui, no el mateix dia, uns dies després no vaig poder-hi anar perquè estava a casa amb febre. Però uns dies després. Però el meu cos havia estat aguantant, saps? Havia estat aguantant allò... Arribar al pica-pica, arribar al pica-pica, estaves esperant. No, al pica-pica no hi vaig poder anar. Penseu també que aquí s'acaba avui, però nosaltres seguim, perquè ara s'ha de desmuntar tot això. O sigui que part de l'equip de Ficòmic està desmuntant 2 dies i fins al dimecres realment no acabem i tanquem. Clar, o sigui, nosaltres ara ens anem cap a casa i ja està, però aquesta gent, clar, vull dir, el mèrit que teniu és una cosa... Crec, sincerament, que aquesta senyora ens està fotent fora ja, eh? Sí, crec que sí. Sí, crec ja que sí. aniria... Jo estic ja farta de parlar per sobre d'aquesta dona, de debò, O sigui, jo crec que, no, a més, ara, de debò, queden 15 minuts perquè acabi això, ens haurem d'acomiadar formal. Calla ja! Calla ja, ja està, ja sabem que hem de marxar. Ja ens hem enterat. Crec que ens hem d'acomiadar aquí i a fora de l'escenari tranquil·lament i sense presses. Per tant, jo crec que això ho podem donar per finalitzat. Molt fort, però estem acabant la programació del Manga Stream aquí amb... I estem tancant el 29 Manga I Barcelona. I l'any vinent, no n'hem parlat d'això, però l'any vinent, 30a edició, 30 moltes ganes de veure què farem. Una celebració i amb moltes ganes de tornar i a més que mai perquè serà una gran festa, igual que vam fer el 25è aniversari, doncs celebrarem també els 30, que no són pocs. Por todo lo alto. Por todo lo alto. Doncs escolteu, moltes gràcies per estar aquí, per tancar el manga com fa 3 anys ja amb el racó del manga. Gràcies a tu. Per aguantar drets i amb veu, tot i que aquesta ja no és la meva veu, ja és una veu que... La nostra crec que tampoc és, del tot, però bueno, aquí estem. I ja està, i ens veiem l'any vinent, si tot va bé, segur que sí. I seguim tots bé, i cuerdos. I us esperem a tots aquí una altra vegada, un altre any, a més de celebració, i gràcies a tots que feu possible que el Manga Barcelona sigui tot aquest èxit. Doncs gràcies. Gràcies. Ole! Ja està.